moltes gràcies de part de la Junta Local Fallera i de les Falles d'Iniciativa per haver-nos atès i haver vingut avui així a comentar, a xerrar un poquet sobre falles, sobre la matèria que en principi més tens coneixements. Actualment era la gerent d'un taller d'indumentària a Iniciativa i m'agradaria saber com naix en tu aquest interès i com té projectes en englobar-te en aquest camp. Bueno, pues jo, la veritat és que des de xicoteta ma mare sempre ha cosit, sempre ha fet ratxes i sempre ho he vist des de casa. La veritat és que de ben menuda jo cosia i m'ho ingeniava i m'ho dibuixava i sempre m'ha agradat aquest món. Sempre ha sigut fallera, també. Entonces, és que ho portem dins. És un tema que m'encanta i després, a poc, me vaig ja dedicar més que res a aquest sector. Vaig anar pulint el camí i fins que vaig obrir la tenda i això ja fa 20 anys, aquest estiu farà 20 anys, mira, farem aniversari a lo millor. Segur que sí. En 20 anys, la veritat és que ha donat per a vestir a molts fallers de Xàtiva i també de fora, però avui ens centrarem en els de Xàtiva. Segurament has vestit a moltes falleres majors de comissions, de Xàtiva també. M'agradaria que em comentares si te ve al cap alguna anècdota, alguna situació especial o algun moment que t'hagi quedat. Bueno, pues sí, la veritat és que n'han vestit unes quantes i esperem seguir vestint en moltes. Anècdotes, pues, des de que en aquest moment estan supernervioses, de que no escapa el tratge, i arriba si sí que escapa el tratge, o a lo millor, pues, no sé, està a lo millor la banda a baix i estan ai, que me falta algo, ai, que me cau, que això m'hauria, però no, és més o menys un tema molt bonico del que disfrutem prou i bueno, esperem continuar. Segur que sí, molts anys més. Els nervis d'una fallera major, el tratge al final és el secret millor guardat per una fallera. Jo no he tingut aquesta sort, però conec moltes falleres, he estat en la part del protocol el dia a dia en les falleres i al final comparteixen amb tu aquestes coses, aquestes vivències i segurament potser alguna nit o algun tal ha costat desvelar-se un poquet per a rematar o pegar les últimes passades i deixar-ho tot i quedar, però jo crec que ha valgut la pena, no? No, això són tots els anys. Tots els anys, diumenges, quan s'acosta febrer, per exemple, ja pràcticament no tens ni dia ni nit. Vas els dissabtes, vas els diumenges, van festes. Dona igual que siga el dia de la dona, el que siga, tu tens que anar a cosir, perquè la festa necessita que tu tal dia que acabes i una setmana antes a ser possible la gent en sa casa, perquè és que si no se pugen per les parets i no pot ser. És que és una fetge a assenyalar i tots però mos agrada. I què sentiu les persones que elaboreu els vestits quan es veieu desfilar per el Gran Teatre de Xàtiva, Sant Francesc o qualsevol espai en els que avui en dia se fan presentacions, o inclús en l'ofrena i tal, però marca la presentació perquè de normal és l'acte que sol remarcar més per una fallera major. Home, molta satisfacció, molt d'orgull, el dir, és un fill, aquest és el meu fill, que has col·laborat i la veus tan guapa, tan... que bonico. I tornes a mirar, ai, no li ix, ai, no li penja, ai, que no li puja, ai, que no li baixa. I, ai, pues sí, està molt bonico. Saps que dins d'estar allí satisfeta estàs patint perquè, ai, eixirà tot bé. Que no s'hauria d'obrir la falda... No, claro, ai, li s'ha enganxat el davantal en la lentejuela, i ja veus ahí. Sí, la veritat és que és moltes coses les que engloben el vestit tant de faller com de fallera, però sobretot el de fallera, perquè al final és més costós i té més aspectes. A dia d'avui m'agradaria que comentares com veus, com valores la tradició que hi ha a Xàtiva, com s'ha vist el col·lectiu faller a la ciutat. A veure, així, fins ara estava molt bé.
estava molta tradició i cada volta jo em penso que n'hi havia hasta més falles, que n'hi havia hasta falles noves, molta gent en les comissions. Està clar que, diguem, l'economia dins d'una família pues, fa molt el que s'apunten, que se borren, que el xiquet més, nosaltres no, però jo veia un tema molt bé, molt bé. Siguem prou gent, una iniciativa, són moltes falles. Sí, la gent pues, té el gust i té l'interès pues, per vestir-se correctament seguint totes les normes de tradició, no? Jo crec que per així, prou més que en molts puestos, n'hi ha poble que és molt primitiu, per dir d'una manera, que no miren i que s'estila, que no s'estila, no és que s'estila, això no s'estila, això és intentar buscar les arrels d'antes i a veure com ho fas més ben fet, més com toca, que no siga massa llamatiu, que no siga, saps, més tirant a l'antic. La veritat és que l'indumentari és un aspecte molt tradicional de la festa, inicial en el que és la cultura valenciana, no sols de les falles, sinó en tot el que és la cultura valenciana, però mantenint lo tradicional ha anat evolucionant en el temps. Ara és una situació complicada. Imagina que ara tots els anys hi ha tendències, algunes modificacions i demés. Enguany, en principi, no ha eixit ninguna. O se veu de cara a futur algun canvi? Enguany no existeixen les falles. Enguany no n'hi ha res, no estan fabricant, la gent està molt disgustada. No passen representants tan siquiera, no... Està tot parat. I tendència, supon que algo trauran molt poquiu a l'any que ve o per a l'any que ve, però és el que ens diuen, que ells, per exemple, teixiran el mínim sobre pedidos, perquè les tendes les tenim plenes de gènere, no han fet rebaixes i aquest gènere és l'actual, és que no és que estiga fora de temps, és que és el que teníem ara, ens va parar i entonces suponem que continuarem en això. Algo n'hi haurà puntualet, però molt parat, molt parat. Poc més, de moment. Parlant de la situació actual, que la veritat és que no és la més positiva per al sector, com tothom sabem, la veritat és que en Xàtiva hem tingut el veure que diferents tallers indumentaristes, que en un principi se podria estimar que sou competència perquè es dediqueu a un mateix sector, s'heu unit, heu estat junts baix una marca nova Indumentat i la veritat és que m'agradaria saber com surt aquesta idea, d'on naix i com es desenvolupa fins a lo que naix la marca. Pues això naix de la falta de faena, de la incertidumbre, la desesperació, el no saber què fer, i la veritat és que ni teníem ajudes ni ningú se'n recordava de nosaltres per a res. Entonces, conforme ens vam veure pel carrer, i vam veure, jo per exemple vaig veure a Tere i vaig dir, ens hauríem de reunir per veure si demanàvem alguna cosa, que algú ens diguera, perquè no sabia si eren per 3 mesos o per 3 anys, això no se sap. Després vam veure Vicent que estava fent-se un cafè, vam dir, mira, estem parlant d'això, què te pareix? Doncs sí, anem a dir-ho als altres. Llavors vam dir als altres indumentaristes, vam parlar amb la consejala de Falles, i ens va dir, millor que esteu units, perquè uno no fa res, i entre tots podríeu traure, potser que vos se senca, la veu, per almenys que mos se senca. I mira, vam quedar per a prendre cafè, coses d'estes, i a poc, doncs mira, deberíem d'unir-nos, deberíem de dir alguna cosa, deberíem de fer alguna cosa, què podíem fer? Imagineu que se pot fer de tales de fallera i manteletes, però no se pot fer massa. I llavors venia Nadal, això era per novembre, venia, el més pròxim era el Nadal. Pues no sé qui, entre tots, pues se podia fer, no sé què, pues se poden fer boles de Nadal, provem, anem a provar. Vam treure alguna mostra,
Sí, mira, pues sí que era factible agarrar boles de corcho y forrar-les de tela fallera. Van resultar tan boniques, la veritat és que estaven supercontents, superentretinguts, i van dir, anem a tirar-les de preu, anem a fer-nos publicitat. I la veritat és que n'han fet lo impensable de boles de Nadal. La gent l'ha enviat a l'estranger, la gent... Tinc una amiga en Alemanya, vaig enviar-li boles de Nadal. Tinc una filla que està en Barcelona, no ve per Nadal. Les boles, saps? Que s'ha repartit prou, i estàvem supercontents. Va acabar Nadal i nosaltres com aquell, de festa en festa. Ara ve Sant Valentín. Què fem per Sant Valentín? Coreig. Doncs no, coreig no, que això és molt cuent. L'altre, doncs mira, i si fem no sé què? Claro, no se pot fer massa en teles de fallera, no se poden llevar la tela de fallera, entonces, pues, van dir, i si provem fer bolsos? Bolsos que siguin gastables, bolsos sense festa, ni per vestir ni per a res. Bolso que te'l pugues col·locar en un pantaló vaquero i anar-te'n a treballar, però ja portes una part del tratge de valenciana damunt de tu. Entonces, posem que és un trosset de tradició i aquest bolso, és un trosset de festa fallera. I així n'estem, per a no posar indumentaristes deixats i va quedar molt llarg i tot això, van dir algo que siga com un logo. Anem a fer un logo. Bueno, i referent a això que estem parlant, quina valoració tragueu quan parles amb els teus companys de resultats que ha tingut aquesta agrupació? Bueno, jo crec que estan supercontents. La veritat és que la valoració és prou alta. Es comencem ara, perquè portem en els bolsos, per exemple, portem un mes, poc més o menys, un mes i alguna cosa, i estan tenint molta acceptació dins i fora de València, dins de Xàtiva també. La gent ens està entenent, ens està visitant els nostres establiments, estem tenint clients que ho tiràvem de menys super. I la veritat és que creiem que pot ser un tema inclús a continuar-lo, perquè tot no té per què ser tratge de fallera, és que ja diguem, bueno, i si farem l'altre, i si farem... Bueno, doncs mira, potser no fem gran cosa, però estem ocupats. Mentalment estem actius i no ens tira el temps, perquè antes no ens passava el temps, no ens passaven els dies. Ara ens reunim, encara que sigui una volta a la setmana, per veure aquest cafè, l'altre cafè, aquesta faena, l'altra. Estem molt units, la veritat és que sí. Això està molt bé, perquè la veritat és que les persones en situacions complicades com aquesta tinguem que pensar i reinventar-nos un poc i veure què se pot fer en el que tenim, i crec que el que heu fet vosaltres i que espero i segur que resulta molt positiu. Com a fallera, que has comentat que has sigut també tota la vida, volia preguntar-te un poc sobre la festa de les falles, com la vius, com la veus, com penses que és avui en dia el col·lectiu faller, si el veus un col·lectiu sa i que t'agraden les falles actualment, com són? La veritat és que jo he sigut de tota la vida fallera. Primer era d'Esfalla Espanyoleto, després de Murta van avall i després ja vam deixar perquè ni faena, ja era massa lío. Sí que tinc una filla molt fallera, gràcies a Déu, i espero continuar i espero que ja no es canse també. Jo veig que això es baixarà un poquiu, perquè encara que no ho vulguis, la gent està aborrant-se també degut a aquesta situació. Però jo crec que quan això passi, la gent tingui moltes ganes d'eixir al carrer, moltes ganes de sentir una música, una traca. Necessitem veure activitat i festa. Moralment, psicològicament, necessitem falles. Necessitem falles, però urgente. De segur que pront estem al carrer. Bé, Mercè, volia agrair-te que hagis tingut el detall de vindre a acompanyar-nos. A vosaltres per haver-me convidat, home. I res, conforme has dit, esperem que pront tornem al carrer, que pront vivim les falles i que pront tot l'entramat econòmic de les falles, que crec que és un tema important també, s'active i rode de nou en la seva marxa.
Pues sí, perquè no sols siguem moratros, n'hi ha molt de col·lectiu que està igual que moratros. Sí, sí. Pues sí, anem a esperar-les amb moltes ganes. Moltes gràcies, Mercè. A vosaltres, gràcies.